preocupa per dos motius. Primer, pel subministre, que els subministres se tornaran a encarir damunt el que ja s'havien encarit aquests dos o tres o quatre darrers anys. Falta de producte, en principi, no n'hi ha. Ara s'hi ha afegit el tema dels agricultors, tant començar per França, els camions s'han retreçat, però bueno, en principi presumirem un poc, som un col·lectiu que sabem molt bé el que hem de fer, tenim els nostres magatzems plens una altra vegada i no hi ha d'haver gran problema, et salvo el preu que ningú podrà evitar que pugi. Depèn de molts de factors, per fer una idea, un contenedor que importem de Japó, de Xina, per l'Índia, costava 1.400-1.500 euros i ara xerrant de 6 o 7.000, només el transport. Però tot això s'ha de repercutir, un 1 o un 2% ho assumeix l'empresa, però si són aquestes quantitats, repercuteixen el preu.